Benvinguts a la plaça de Canal Taronja Noia amb aquest cartell, obra de la pintora igualadina Ariadna Morera, la Fundació Xarxa d'Espectacle Infantil i Juvenil de Catalunya, en la seva delegació a Igualada, celebrarà aquest proper cap de setmana, dissabte 17, diumenge 18, els 40 anys de teatre infantil i juvenil a Igualada. Primer sota l'aixopluc de Rialles i després sota l'aixopluc de la Xarxa. 40 anys, 4 dècades de teatre pels més petits de la ciutat. La programació va començar el gener de l'any 1978 i des d'aleshores, quinzenalment, el Teatre Municipal l'Ateneu, també durant una etapa al Cercle Mercantil, han ofert espectacles pels infants i joves de la ciutat d'Igualada. Volem parlar d'aquests 40 anys amb un dels membres fundadors de Rialles aleshores, segueix vinculat a la Xarxa i durant tots aquests anys no ha deixat d'estar-hi vinculat. Va començar amb 18 anys aquesta aventura. És l'igualadí Jordi Dalmau, que ens acompanya. Benvingut. Ho dèiem, que tu vas començar molt jove, amb 18 anys et vas involucrar en fer néixer aquesta programació de teatre infantil i juvenil a Igualada i juntament amb Agustí Coll sou els que heu aguantat de moment totes aquestes 4 dècades. Unes 4 dècades que, com dèiem, es celebraran aquest dissabte i diumenge. Què és el que teniu preparat per aquest cap de setmana? Bé, aquest cap de setmana nosaltres l'hem plantejat de que fos reflex de tot el que nosaltres hem estat fent durant aquests 40 anys. Per tant, hi haurà tres peces principals. Una és el dissabte a la tarda, a 6:45, al Teatre de l'Ateneu farem Rigui per Xics, un espectacle de música per tothom. Després, el diumenge al matí, de 11 a 14, tindrem diversos espectacles al carrer que volen recordar una mica el que havíem fet a la Festa Major durant molts anys, que al llarg del passeig hi havia diverses actuacions de grups. Que era el dilluns de Festa Major a la tarda. Exacte, el dilluns de la Festa Major a la tarda. Aleshores, recordant això, hem plantejat tres espectacles que tenen el comú denominador del tricicle, de la bicicleta. Aleshores, un és de màgia, l'altre és de circ i l'altre és espectacle. I després acabem aquest matí amb un espectacle tancat a dintre el Foment, que el farà un igualadí, el Biel Rossell. I aleshores, a la tarda, també per recordar el que fèiem fa molts anys, era cinema en català. No n'hi havia aquella època, i aleshores fem la projecció de Grand Prix, La muntanya dels invents, una pel·lícula de cinema per nois i noies que penso que pot agradar. Sí. És un cap de setmana, doncs, intens d'activitat. Suposo que una bona ocasió per compartir amb tota la ciutat aquest 40è aniversari. És a dir, voleu arribar a molta més gent de la que pot venir cada 15 dies a l'Ateneu. Sí, sobretot amb diversitat d'edats i amb oferta variada, que això penso que és una de les nostres característiques que pretenem normalment. Parlem dels inicis, anem cap a aquell gener de l'any 1978. Per què va néixer la programació de teatre infantil i juvenil a Igualada? Sí, ens hem de situar al postfranquisme o al començament de la democràcia. Llavors, a Barcelona començava a existir el cicle de teatre per nois i noies de Cavall Fort. Això va tenir una prolongació a Terrassa i és allà on va començar el que en dèiem Moviment Rialles de Catalunya. Aleshores, des d'allà, en contacte amb l'Associació de Pares de Família d'Igualada, va ser quan es va expandir a 5 ciutats de Catalunya: Vilafranca, Manresa, Igualada, Badalona. Aleshores, això es va estendre i a cada poble hi van donar la seva autonomia, a cada ciutat som autònoms, per tant tothom fa la programació que vol, però estem coordinats dintre d'un moviment. Com es va formar aquell grup inicial, aquell grup fundador? Aquell grup fundador jo penso que té molt mèrit, perquè en aquella època havien de fer de tot, era una associació de pares que era conjunta per totes les escoles d'Igualada. Serien els antecedents de les AMPAs actuals, no? Llavors, doncs, al davant hi va haver, a part de l'Agustí Coll, la Maria Àngels Castelltort, després hi havia el Lluís Balcells, el Marc Riera, la Magda Riba, la Maria Jorba, etcètera, etcètera, eren diversos. I després hi havia un grup de joves, en els quals en aquella època jo em compto, que fèiem les animacions o presentacions per situar els nens en l'espectacle que anaven a veure. I aleshores fèiem una mica d'animació abans de l'espectacle per
per introduir-nos. No? Per tant, neix a partir d'una associació de pares de totes les escoles d'Igualada, lligada ja amb Òmnium Cultural des del principi, o com és com agafa agafant personalitat pròpia, perquè ara no té res a veure amb les AMPAs de les escoles, no? Quina és l'evolució d'aquest grup? Sí, sí, el moviment Rialles de Catalunya va néixer aixoplugat amb Òmnium Cultural. Per tant, era una delegació d'Òmnium Cultural en aquell moment. I per tant, Rialles va néixer d'Òmnium Cultural i sempre hi va estar vinculada. I després aquest grup es va anar potenciant, diguéssim, sense haver de dependre ja del que eren les associacions de mares i pares, o com es fa el canvi? Sí, sí. No, va ser des d'un principi algunes persones d'aquest entorn, per exemple, hi havia també dels fundadors el Carles Domènech, que era regidor ja a l'Ajuntament, el primer Ajuntament Democràtic d'Igualada. Aleshores, aquest grup promotor es va anar desvinculant ja de l'associació, i l'associació de pares va continuar la seva tasca, i llavors es va muntar la delegació del moviment Rialles de Catalunya a Igualada. En aquests inicis del moviment Rialles, apadrinat per Òmnium Cultural, amb aquest primer grup a Terrassa i després 4 o 5 més, entre els quals hi ha el d'Igualada, per tant és un dels primers, per què es va apostar? Pel teatre i no per un altre art? En realitat, el teatre va ser el que ens va fer moure, amb els promotors, fer moure, però l'objectiu primordial era promoure espectacles de qualitat. Pensem que en aquella època veníem d'una mena d'alguns grups esporàdics de titelles on la qüestió pedagògica estava molt malmesa, hi havia només la influència del que en dèiem en aquella època los payasitos de la tele, no? Aleshores, es tractava de promoure l'espectacle, sobretot en català, per vehicular els futurs espectadors i per donar ensenyament dintre del lleure infantil i juvenil amb uns espectacles de qualitat estètica i pedagògica, que en dèiem. Per tant, complia diferents objectius el fet d'apostar pel teatre, la llengua, l'educació... Sí, sí, sí. I llavors, com que de teatre tampoc no n'hi havia tant, aleshores, de seguida, també vam fer cinema, perquè de cinema català tampoc n'hi havia per nois i noies. Aleshores, vam poder agafar, juntament amb Drac Màgic, Cavall Fort i Rialles, que van fer doblatge de pel·lícules en català. I aquestes pel·lícules també les vam poder veure, La Ventafocs... La Ventafocs va ser la primera amb un èxit espectacular de públic, no? Un èxit aclaparador, que si ara vegéssim el Teatre l'Ateneu amb 850 persones, ple fins amb gent dreta i tot, per poder veure cinema en català en aquella època. No? Combinàveu el teatre amb algunes projeccions de cinema, això és perquè no hi havia suficients companyies al país. Com es podria nodrir la programació d'aquells anys, finals dels anys 70, principis dels 80? Sí, jo penso que aquest ha sigut un dels grans èxits de la tasca feta, perquè vam aconseguir que molts grups que haurien sigut més o menys amateurs de teatre, que sempre n'hi ha hagut al país, però que una mica es professionalitzessin gràcies a tenir una programació estable durant l'hivern, que són els mesos on no treballaven gaire, doncs aleshores asseguràvem nosaltres que els fèiem passar el mateix grup poble per poble i que cada setmana hi havia teatre en català en algun lloc del país. I com ha sigut l'evolució al llarg d'aquests 40 anys del grup a Igualada i del teatre infantil i juvenil a la ciutat? Bé, jo crec que el grup a Igualada és dels grups consolidats, totalment, penso, i penseu que han passat més de 100 persones pel grup, vol dir que la gent entra i surt perquè és un voluntariat i, per tant, tothom està a expenses de l'activitat que fa o de si li agrada i si s'hi sent bé, i funciona una mica com una colla d'amics amb aspiracions diferents, però que tots ens uneix doncs, l'estima pel teatre i pels nois i noies, vaja. I per què el canvi de Rialles a la xarxa? Quan es produeix? Sí, això van ser unes dissensions que hi va haver amb la junta que dirigia en aquella època Òmnium Cultural. Aleshores, una mica va passar, les diferències també van ser perquè el fill, dèiem que el fill s'havia fet gran i volia més autonomia, en aquest cas Rialles, i també per una gestió
que nosaltres pensàvem que no era molt bona, i aleshores la immensa majoria de grups rialles, que ja n'hi havia bastants per tot Catalunya, vam decidir escindir-nos de... deixar el nom de Rialles i escindir-nos, i d'aquí va néixer la xarxa d'espectacle infantil i juvenil de Catalunya, tal com la tenim entesa ara. Aquest grup gestor del teatre infantil i juvenil, que s'encarrega de programar i de fer possible aquesta programació quinzenal al Teatre Municipal l'Ateneu, amb aquest centenar de voluntaris que hi han passat al llarg d'aquests 40 anys, quins són els criteris que segueix a l'hora de programar el teatre pels més petits? Bé, jo penso que el primer criteri és saber amb quin públic comptem. O sigui, ara actualment l'edat dels nois i noies que ens venen ha baixat, per tant hem de saber a qui ens dirigim o a qui es dirigeixen els espectacles. També, sobretot, la qualitat estètica, i després vigilar que econòmicament això sigui viable. Penseu que la idea és que antigament, i ara també funciona més o menys així, una part del cost de tot el que pugui considerar espectacle i publicitat el satisfà l'Ajuntament de cada localitat. Una altra part, la Diputació, en aquest cas Diputació Barcelona, i una altra part, la Generalitat de Catalunya. Per tant, és una tasca totalment deficitària. Nosaltres, amb el que fem pagar de 5 euros als socis i 6 euros al públic en general, no arribaríem al que actualment costa el cost de l'espectacle. Per tant, això també té molta importància a l'hora de programar, de no estirar més el braç que la màniga. Hi ha anys que vas més bé, anys que vas més malament. Tot això afavoreix que puguem continuar i que hagin pogut continuar tants anys. No? I abans de programar heu de veure molt teatre per saber què és el que es pot portar a Igualada i el que no? Sí, hem de veure molt teatre, també hem d'estar en contacte amb altres grups, que per això es fan les trobades de programació a nivell de tot Catalunya. Aleshores, allà es comenta com funciona aquesta obra, això és recomanable, això millor que esperem, que potser estigui més rodat l'espectacle, etcètera, etcètera. No? Hi ha una colla, i també he de dir que aquí a Igualada estem molt de sort perquè formen part del grup tant l'Agustí Coll com el Francesc Rossell, que tots dos són uns gats vells en el món del teatre i que a l'hora d'escollir tenen molt criteri. Com es pot escollir una obra per nens petits amb ulls d'adult? Penseu que el nostre èxit, sí que pensem molt amb els nens, però hi ha una diferència entre quan vam començar i amb ara. Quan vam començar, els pares venien, ens deixaven els nens a dintre el teatre i ells se n'anaven a fer el vermut. O sigui que això... Fèieu de guarderia. Exacte, fèiem una mica de guarderia. Actualment això, gràcies, per sort, ha desaparegut. I per tant ara el pare s'implica totalment en l'espectacle i per tant l'espectacle ha de ser bo tant pel nen com pel pare. Per tant, l'espectacle de qualitat ha de tenir una lectura per adult i una lectura per nen. El nen ha de tenir canvis variats, s'ha de parlar de temes que a ell li puguin interessar, coses que siguin divertides, que hi hagi canvis constants, que hi hagi l'element sorpresa. El pare necessita també una lectura, però penseu que els nens ens venen perquè venen els pares, i el que fa anar el nen al teatre és el pare. Aleshores, hem de saber compaginar aquesta doble lectura. No? Però segurament que molts nens ho demanen a casa també, no? Sí, o quan sí. Els arriba el fulletó de l'espectacle a l'escola uns dies abans del diumenge, ja deuen demanar d'anar a l'Ateneu al migdia. Sí, i després el que és molt bonic és que crea, el teatre té la sort, i el teatre infantil en aquest cas, que crea addicció. I aleshores s'agafa com a hàbit de dir, mira, aquest cap de setmana, com que fan, hi ha espectacle de la xarxa, doncs ens quedarem aquí, el dematí anirem a veure la xarxa. O sigui, ja forma part d'un hàbit, i això és molt interessant, de cara a formar nous espectadors i espectadors adults. No? Una de les coses boniques que ha tingut la trajectòria llarga de la xarxa és que abans venien els seus pares. Per tant, ara ja estem veient que els cares són pares, que són nois i noies de 40, 45 anys, aquests havien vingut amb els seus pares a veure espectacles, vol dir, i ara hi porten els seus fills. I ha passat una generació. Ha passat tota una generació i recorden grups
i recorden obres que havíem fet en aquella època. Això és molt interessant. Parlant del públic, el públic està educat o com es prepara un nen per anar al teatre? No, bàsicament el que hem d'educar en el noi i noia és que anar al teatre vol dir estar atent, per tant, no podem menjar, no podem parlar, en principi hauríem d'anar al lavabo abans i no ens hauríem d'aixecar, i estar atent al que vindrà. Però, evidentment, també l'espectacle ha de ser interessant i ha de ser atractiu. Tenim la sort que els espectacles d'avui dia han millorat molt la qüestió tècnica. Per tant, els grups, no cal dir que tots són professionals, però, a més, venen preparats amb noves tecnologies, amb projeccions, amb les noves tecnologies en el món del teatre ens ha donat... si ara veiéssim un espectacle fet fa 40 anys amb el que veiem ara, és que no s'assembla en res. I a la millor els actors són els mateixos. Però han hagut de fer un reciclatge i han hagut d'agafar noves tècniques, tota la qüestió de la lluminotècnica, que té una importància terrible dintre el teatre. Per tant, això també ha fet canviar una mica les obres, vaja. El públic infantil és el públic més exigent, però? Jo crec que sí. El públic infantil, si no li dones el que li interessa, doncs comença a bellugar-se, i nosaltres notem que si l'obra és una mica fluixa o no acaba de captar l'atenció, en el teatre hi ha moviment i el nen es posa neguitós. Parlem de públics, quan deixen de ser nens i abans de l'edat adulta, durant l'adolescència. Aquest és un dels reptes pendents durant tots aquests 40 anys i que encara queda per resoldre, portar els joves al teatre? Sí, jo crec que aquest és el repte pendent i és difícil. Jo crec que els últims anys la Mostra de Teatre ha apostat per donar oferta a grups i a grups d'actors d'aquest sector juvenil, però realment és un dels problemes que tenim, que els nens de seguida, 8 o 10 anys, es pensen ja que són grans, que això no va per ells, associen la nostra activitat a nens petits, quan en canvi fem obres que podrien servir per nanos més grans, però això és molt difícil. És un hàndicap que tenim. És un dels motius pels quals ha baixat l'edat de mitjana dels espectacles, que deies que el públic ha passat a ser molt més jove que no pas el dels inicis? Sí, també, però també perquè aquests pares que dèiem que havien vingut, quan tenen un nen petit, tenen pressa per portar-lo a la xarxa. Ens venen nens amb cotxet i llavors els hem de dir no, és que aquesta obra no és per nens de 2 anys. O sigui, nosaltres recomanem que vinguin a partir de 3, com a mínim, perquè si no, un nen de 3 anys és difícil que pugui seguir tota una obra. Llavors s'espanten quan es fa fosc al teatre, tenen por, etcètera, etcètera. No? Perquè és important que un nen vagi al teatre, s'acostumi a anar al teatre. Jo crec que és important per saber que, sobretot per això que deia abans, de l'element sorpresa. O sigui, hauríem de tenir la capacitat d'observar i de veure que hi ha d'altres maneres, es poden fer coses insòlites que no se t'havien acudit mai, no? La gran obra és aquella que amb poca cosa, però ben feta i ben dirigida, pot aconseguir un resultat esplèndid. Però no es necessita molta cosa, ni un gran missatge, ni que sigui llarga, no, no, les nostres obres duren una hora. Per tant, una hora està passada de seguida. I pel que fa als gèneres, amb quin us sentiu més còmodes? Nosaltres parlem sempre del teatre, però el teatre, evidentment, pot ser, té molt èxit el que és teatre musical, per exemple, que això entra per l'oïda. Avui dia hi ha molt bona música al país. Per tant, els grups de teatre que volen fer teatre musical agafen persones preparades musicalment, llavors això també ho ha fet agafar bé. Té molt èxit el titella, perquè el titella parla per boca de l'actor i el nen associa el titella a una cosa exterior, externa, i no fa aquesta lectura que nosaltres fem de que el senyor parla pel titella. Per això és molt interessant els grups que quan s'acaba l'espectacle surten a l'escenari o de vegades venen al vestíbul i es deixen fer fotografies amb els nens, amb els seus propis titelles. I el nen veu que aquell ninot
el feia parlar aquella persona gran. Això és una lectura que penso que és interessant. Però després n'hi ha molts, hi ha, per exemple, Sir, que ara en vam fer fa poc, hi ha la diversitat és gran, amb la màgia hem arribat a omplir el teatre, perquè també té un encanteri de dir, fan coses que jo no sé fer, a veure què farà, a veure amb què em sortirà. Això és molt interessant. Penso. Hi ha algun gènere que a Igualada funcioni especialment en comparació amb altres grups xarxa d'arreu de Catalunya, o no té preferències al públic d'Igualada que es puguin diferenciar? No, jo diria que no, que el bon espectacle funciona tot arreu i l'espectacle mediocre doncs té poca sortida. El Teatre Municipal l'Ateneu, abans que s'aixequi el taló i després que s'abaixi el taló, què és el que se sent, què es respira a la platea? Jo penso que és molt interessant el que hem aconseguit aquests últims anys, que és el tema dels socis. Nosaltres hem fet uns socis que són gratuïts, al contrari de ser soci de qualsevol altra entitat. El nostre soci té un carnet personalitzat, rep a casa seva informació de la programació i després rep un obsequi que li donem en el teatre perquè vingui a buscar-lo en el teatre quan és el seu aniversari. Aleshores, això ha aconseguit que ja abans d'entrar ens troben a nosaltres amb les armilles, vestits, tenen qui els acull en el teatre. No és una entrada en fred, sinó que té qui els acull i després també troben la persona que presenta l'espectacle, que els diu, ara ja estem ben asseguts, estem a punt de començar un espectacle nou, avui veniu a veure això, sapigueu que d'aquí 15 dies hi haurà un altre espectacle que anirà d'allò. Aleshores, els nanos se senten acollits i també és molt important posar-hi la música. Hi ha una música com una mena de... L'himne de la xarxa, no? L'himne de la xarxa, que aleshores, abans de cada espectacle l'escoltem, als nanos els agrada picar de mans, veus que estan contents, retroben aquella programació habitual, ja saben on van. Llavors, jo penso que és interessant, això. Per tenir com tot un ritual abans de cada sessió. I sabries definir què és el que es respira a la platea, a l'atmosfera del teatre, abans d'aixecar el taló? Tu que has sortit diverses vegades a fer aquesta tasca de presentar l'espectacle i que pots veure la platea des de dalt, què se sent? És interessant. Això que dèiem abans, que l'element sorpresa i el saber a veure què vindrà, cap on anirà, o per què es fa una caputxeta que en lloc de ser la caputxeta vermella és la caputxeta verda, aleshores crea en el nano aquest element de preguntar-se, després amb els pares en parlen, de vegades sents que xerren sobre l'obra, no parlar per parlar, sinó sobre l'obra amb els seus pares, això és una cosa interessant. I després també, com a anècdota, jo que hi he estat bastants anys presentant els espectacles, alguna vegada m'he trobat per la ciutat o comprant o qualsevol cosa, algun nen o nena que se't queda pel plantat al davant i no sap si saludar-te o dir-te algun... o què dir-te, perquè t'associa en el món de l'espectacle. Diu, sí, sí, aquell senyor és el que va presentar i tot això. No saben si tu ets el que vas fer l'espectacle o tu presentaves. Llavors es crea aquest lligam. Et van veure dalt de l'escenari. Et van veure dalt de l'escenari i llavors t'associen amb el grup que vindrà després a actuar. I es pensen que tu formes part de la faràndula, no? Hem dit que durant aquests 40 anys de teatre infantil i juvenil a Igualada heu pogut comprovar que el nivell de les companyies de teatre infantil i juvenil s'ha professionalitzat, ha augmentat, també s'han creat noves companyies, i entre totes aquestes noves companyies que fan bon teatre infantil i juvenil n'hi ha una bona colla nascudes a Igualada i a l'Anoia els darrers anys. Això és un pòsit, creus, d'aquesta aposta tan primerenca pel teatre infantil i juvenil des del 78? Sí, jo crec que sí, definitivament sí. Penso que és molt important que a la nostra ciutat i a la nostra comarca hi ha grups d'actors professionals que han entrat en aquest món i sigui perquè havien participat quan eren petits dels nostres espectacles, sigui perquè la mostra de teatre els ha donat cabuda, sigui per totes aquestes coses, és una confluència de moltes circumstàncies que ha provocat que la nostra ciutat i la nostra comarca donguin grups
de qualitat pel teatre infantil, vaja. Però tenia hagut una educació tan forta del públic que fins i tot alguns n'han acabat fent la seva professió, sí, no? Sí, jo penso que sí. Parlant de companyies professionals, un dels grans èxits d'aquests 40 anys de teatre infantil i juvenil a Igualada és la creació de la mostra. La va crear el mateix Grup Rialles a l'any 1990, una mostra consolidada i a prop de la 30a edició a l'any 2019. Per què es va crear la mostra? D'on surt la idea de fer aquesta fira de teatre on comprar i vendre espectacles infantils i juvenils? Sí, la mostra neix de la necessitat que tenien els grups rialles en aquell moment de trobar-se una vegada a l'any i poder veure en un cap de setmana breu diversitat d'espectacles per després poder-los portar als seus pobles i ciutats. I llavors per això va néixer la mostra i per això es va anar fent gran i realment no tindríem la mostra que tenim ara si no haguéssim començat per aquesta aposta. A nosaltres, com a grup, Xarxa Igualada, ens anava molt bé perquè ens donava un conjunt d'obres i nosaltres, com que en vèiem moltes en aquella època, en podíem veure moltes, aleshores escollíem pel curs a sobre fins i tot les obres que volíem fer i fins i tot molts pares ens demanaven obres que havien vist a les primeres mostres. Escolta, que la fareu l'any que ve perquè no vam poder venir, que sabem que va anar molt bé a la mostra de teatre, doncs la tornarem a fer i aleshores així teníem, i això que vam fer nosaltres, teníem un grup, un conjunt d'obres que eren vàlides per la nostra programació. I bàsicament va néixer per això. I per què a Igualada? A Igualada perquè, bàsicament, per la figura de l'Agustí Coll, que s'encarregava, era cap de programació del moviment Rialles i després ho va ser de la xarxa d'espectacles, i aleshores aquest va ser el lligam amb què tot el moviment en Rialles i el grup xarxa vinguessin a Igualada, no? Perquè era un grup com a Rialles molt consolidat, i aleshores aquí va permetre anar fent la mostra al llarg dels anys. I suposo que un repte pel grup local, perquè a part de, a través de voluntariat, oferir la programació cada 15 dies, des del voluntariat també, durant una bona colla d'anys, organitzar la mostra no és poc. Sí, això també va ser molt interessant i també va servir perquè algunes persones de la ciutat que havien fet de voluntaris a la mostra després s'incardinaven en el grup. O sigui que això també s'ha donat, aquest cas, no? Penso que ha sigut molt, molt interessant l'aposta, vaja. Ho hem dit al principi, tu estàs vinculat a la programació del teatre infantil i juvenil, primer amb Rialles, després amb la xarxa des dels inicis, des del 78. T'hi vas vincular amb 18 anys. Per què? Perquè jo feia teatre al Rex i amb l'Agustí Coll era el que ens dirigia els grups i aleshores, a partir d'aquí, em va interessar i vaig anar trobant el Cuc, després hi vaig portar els meus fills i després he continuat en aquesta dinàmica i és un lloc que m'hi sento molt bé i penso que sempre en els espectacles jo procuro, si la feina de les entrades i de la guixeta i dels socis ho permet, procuro entrar i veure les obres perquè realment penso que és bonic, fins i tot com a simple espectador. Què és el que t'aporta a tu aquesta vinculació amb el teatre? Sobretot, bé, jo professionalment em dedico a procurador dels tribunals, per tant, és un món que no té res a veure... Potser és per desconnectar dels tribunals i de despatxos d'advocats i de jutges. I de papers. I llavors, per tant, penso que això és molt important per buscar una sortida i una via que... de fet, el teatre sempre m'ha interessat i n'he fet, ara fa uns quants anys vaig fer també una obra del meu pare, La vila que s'esberla, i per tant sempre he tingut una mica el cuquet del teatre. No? I has estat vinculat al teatre infantil i juvenil, primer sense tenir fills, després quan has tingut fills, també ho has seguit quan els fills ja eren grans i ja no anaven al teatre, i ara la neta. I ara la neta, ja. O sigui que han anat fent tot el cicle. Tota la roda. A més d'estar, de formar part com a membre fundador del grup d'Igualada, també ets membre de la Fundació Xarxa d'Espectacle Infantil i Juvenil a nivell nacional, a nivell de Catalunya. Quin és l'objectiu d'aquesta fundació que gestiona una xarxa de 70 pobles i ciutats del país que tenen grup? Aquesta fundació el que té per objectiu és
que els grups tinguin la seva autonomia, però que amb les dificultats de cada ciutat i de cada poble, hi ha pobles que tenen dificultats amb els ajuntaments, hi ha pobles que tenen dificultats amb els teatres, perquè no, la xarxa de teatres no és el bo que tots voldríem. Per tant, la xarxa a nivell general té una oficina a Terrassa i des d'allà gestiona tota la programació de tots els pobles. I també hi ha un fons econòmic comú per atendre els pobles que a la millor han tingut unes males entrades, doncs d'altres pobles poden servir per eixugar tot això, o sigui que té una finalitat de coordinació general. És una xarxa única a nivell de la resta de l'Estat espanyol o de la resta de països del nostre entorn europeus? Sí, aquest, jo crec... aquest model de teatre infantil i juvenil amb aquesta programació tan marcada a tants municipis? Sí, sí, sí. Hi ha coses esporàdiques arreu, però així, tan organitzat i amb tal nombre, no hi és. Penseu que costa molt que a dia d'avui dintre es trobin voluntaris a cada poble i a cada ciutat per fer funcionar aquests espectacles. O sigui que la dificultat hi és, però de moment ens n'anem sortint. I per què aquest èxit? L'èxit és perquè les persones que s'hi posen, si us hi fixeu, a tots els grups a xarxa de Catalunya sempre hi ha mestres, alguns mestres que han tingut la inquietud de que els nois i noies, a part de la labor pedagògica que es fan a tots els centres, també tinguin o també puguin tenir l'opció en les estones lliures poder participar d'espectacles de qualitat. I llavors això jo penso que és part de l'èxit de la xarxa, vaja. La programació de la xarxa és una part indispensable de la programació cultural de la ciutat. Com veus la cultura d'Igualada? Bé, jo la veig rica. A Igualada hi ha un problema, que és que hi ha moltes persones que diuen que a Igualada no s'hi fa mai res. Això és una mentida. I penso que en els últims anys, entre la programació estable de teatre, tant al Teatre de l'Aurora com a l'Ateneu, després la programació infantil i després tota la programació musical de corals, d'entitats musicals diverses, d'orquestres, penso que l'activitat cultural, no cal dir les exposicions, el Cineart que veurem aviat, jo penso que culturalment és una ciutat molt rica. Potser fins i tot hi ha algun moment que hi ha una certa saturació i potser el que convindria, des del meu punt de vista, que és un molt personal, és potser millor coordinació entre entitats perquè no hi hagi duplicitats de concerts o d'espectacles o d'obres, perquè es complementin una mica el que està fent el Teatre de l'Aurora amb l'Ateneu, que tenen una coordinació o es denota en les seves propostes una coordinació, doncs seria interessant que també hi fos en altres àmbits del món de la cultura, però jo penso que la ciutat és molt rica. Si parlem d'Igualada en general, com a igualadí, què és per tu Igualada? Bé, Igualada és la meva ciutat. Jo penso que té una mida com a ciutat interessant. Ara estem a la ratlla dels 40.000 habitants, o pretenem arribar als 40.000 habitants aviat. El problema greu de la ciutat és la manca de feina. O sigui, a l'haver tancat tantes fàbriques, això ens provoca que molts igualadins s'hagin de desplaçar pel seu treball. Però jo penso que la ciutat té unes mides interessants, té una proximitat amb Barcelona. El que li convindria molt és ser més cap de comarca, cap de la comarca de l'Anoia, perquè la nostra comarca és molt dispersa i aleshores costa aconseguir el que aconsegueixen el Bages amb Manresa o sobretot a Vic. La plana de Vic mira cap a la capital i en canvi la nostra comarca és molt dispersa. Ets optimista de cara a aquest futur per la ciutat? Jo penso que sí, sobretot amb les persones joves, no? A mi m'agrada molt, quan vaig pel carrer, veure que no conec a molta gent de la ciutat. O sigui, tot i que tinc moltes coneixences perquè ja em vaig fent gran, però vol dir que la ciutat no és la que era fa
25 anys, sinó que s'ha anat poblant de gent i que, a més, s'hi senten molt bé. Jo tinc la sort de viure a les Comes, i a les Comes està ple de gent que han vingut de fora. I aquella gent troba en la ciutat, això també ho expliquem a la mostra de teatre, troba en la ciutat molt acollidora. Potser nosaltres, que som a dintre, no li trobem tant, però amb ells això de poder, quan venen a veure els espectacles de la mostra, passar pels corralons que comuniquen la Rambla amb el casc antic, veure que hi ha expressions interessants, no? La fira de globus aerostàtics, les altres fires que es fan a la ciutat, i urbanísticament la ciutat, jo penso que en els últims anys ha aconseguit millorar, i per tant jo penso que tenim una ciutat interessant. Sempre hi ha moltes coses per millorar i per fer, no? Però... I a nivell professional, com a procurador, hi ha molts litigis a la ciutat o no? A nivell judicial, que és una actualitat que normalment no controlem, queda dins els jutjats? Sí, el món judicial és complexa, perquè penso que surt molt en els mitjans de comunicació els grans judicis o l'activitat judicial del Tribunal Suprem i de les audiències, i en canvi no es tracta el tema dels jutges. Jo a moltes persones els dic que passin pel passeig, pel jutjat, veuran que hi ha llum al tercer pis, allà hi ha uns jutges que a la tarda també treballen, i una gent jove, jutges i jutgesses, que la majoria ara són jutgesses, que treballen a deshores, que s'ha fet un gran esforç per tenir un edifici i per tenir informatitzats els jutjats. Per tant, s'han fet molts esforços, no suficients, evidentment, i penso que és un món que està una mica mal vist. I, de fet, no oblidem que ningú va al jutjat per afició, perquè vol, com passaria amb la xarxa d'espectacles, no? Per tant, hem de ser curosos de que, si podem, s'han d'evitar els plets i, en fi... La justícia és lenta o això és una llegenda? Tu que estàs dins aquest món. No, la justícia en general és lenta perquè penso que hi falten mitjans organitzatius, des del meu punt de vista, que és un punt de vista de procurador i, per tant, d'una justícia molt a peu pla, de terra. I, per tant, penso que faltaria més organització. Jo poso l'exemple que l'Hospital d'Igualada no s'entendria sense un gerent. Als jutjats d'Igualada no hi ha cap gerent. Hi ha uns secretaris que fan la funció dintre del seu món, però jo penso que faltaria més organització. No tant per dir és que els funcionaris no treballen, els funcionaris són dolents. No, no. Hi ha funcionaris excel·lents i la gent en general treballa. Jo no he vist als jutjats d'Igualada ningú pintar-se les ungles. Vull dir que això és una llegenda de... Ara, que voldríem que fos més accelerat, però penseu que també la justícia ha de ser pensada, no es pot actuar a cop de rabieta, perquè aleshores faríem algunes injustícies. El que passa que, clar, la pobra persona que el seu assumpte s'encalla, sigui perquè hi ha hagut canvis de personal, sigui perquè la dinàmica del propi plet és complexa, aleshores això alenteix la justícia i fa pensar en el ciutadà que la justícia no... tota és lenta o tota va malament. Jo crec que no s'hauria de generalitzar en aquest aspecte. I amb els números del jutjat d'Igualada, pel que fa al nombre de plets de judicis oberts, estem per sobre, per sota de la mitjana d'altres ciutats i comarques? O no. Quina és la dinàmica dels jutjats d'aquí? Jo crec que hi ha hagut una davallada molt gran pel fet de que s'han tancat moltes indústries. I, per tant, això és un reflex de l'actualitat judicial a la ciutat. Però també penseu que hi ha conflictivitat en el tema de violència contra la dona, que hi ha un jutjat específic per tractar aquests temes. O sigui que n'hem perdut per una banda, desgraciadament n'hem guanyat per d'altra, i temes penals, que també són complexes i que porten molta dificultat, també d'aquests també n'han augmentat. Vull dir que hi ha una mica de tot, però formem part
de la mitjana de tot Catalunya. No penso que tinguem ni més ni menys. Perquè quants jutjats hi ha a Igualada? A Igualada actualment hi ha 5 jutjats que són mixtes, que són tant d'instrucció, que serien els temes penals, com civils, per portar els temes normals. I per tant això també és un hàndicap. Les ciutats grans que tenen més de 9 jutjats, els jutjats ja són específics, i llavors si poguessin tenir un jutjat penal, a Manresa n'hi ha 2, a Igualada no, per tant aquí fem tota la instrucció que en diem, però quan s'ha de fer el judici ens hem de desplaçar a Barcelona, perquè aquí no hi ha jutjat penal. Això seria un tema molt complex. Sí, sí, dona per una altra entrevista, perquè la feina de procurador quina és exactament? Bé, la feina de procurador és ser un mitjancer entre el jutge, els jutjats i els advocats. L'advocat seria el que dirigiria l'assumpte i a l'hora de l'execució de qualsevol plet, el procurador és el que representa el client o el ciutadà davant de la justícia. I és una feina només racional o hi ha un punt emocional que no es pot evitar que afecti? No, no, evidentment afecta. Afecta moltíssim perquè veus coses que no t'agraden i has de posar-te a la pell d'aquella persona que només hi anirà una vegada a la seva vida i que per ell aquell assumpte és el més important i voldria una atenció directa que no la podrà tenir de la manera que la voldria el ciutadà. Acabem parlant altra vegada de teatre, que és sí, més agraït. No, i tant, i tant. De totes les obres que has vist durant aquests 40 anys de teatre infantil i juvenil a Igualada, et quedaries amb alguna en concret? Mira, és curiós, però n'hi ha una que em va agradar molt, que la feien dos personatges molt coneguts. Un era el Pep Bou, que ara està fent tot el tema de les bombolles de sabó. De sabó. I l'altre era el Pep Parés, que va ser el senyor Enciam, que feia tota una campanya d'ecologia per televisió, per TV3. I aquests van fer una obra que la feien dintre de la furgoneta i engegaven i desplaçaven la furgoneta durant l'espectacle i feien girar els nens d'un lloc a l'altre. Hi havia tot unes rampes i, per tant, l'espectacle es feia a l'aire lliure, però jugant-hi amb la seva pròpia furgoneta amb la que havien vingut. Això vaig pensar que era... Penso que és una... I després n'hi ha hagut de molt boniques, musicals de la Sol Picó, per exemple, que n'ha fet alguns aquí. No sé, n'hi hauria moltíssims. L'enyorat senyor Cordills, que amb uns simples fils feia bellugar amb titella. Penso que tenia allò una màgia que és interessant i et queda la imatge en el record, no? L'última pregunta també et fem triar. En aquest cas, com que el programa es diu La plaça, demanem als convidats que ens diguin quina és la seva plaça preferida. Per acabar, amb quina es queda Jordi Dalmau? Sí, jo citaré una plaça que és molt, molt estranya, que és la plaça del Mestre Just. És una plaça que molts igualadins no la coneixen perquè gairebé no és ni plaça, perquè actualment és un aparcament, que no pas una plaça. I perquè molts igualadins es pensen que allò només és el carrer d'Òdena. Doncs no, allà hi ha un monument que és dedicat a un gran mestre de música, que era el mestre Joan Just, que jo vaig tenir el privilegi de treballar-lo perquè vaig haver de fer un llibre sobre la seva vida, i llavors això em va donar a conèixer, i allà hi veuran una pedra vinguda expressament des de Montserrat, que és on el seu fill, el pare que s'hi ha just, va ser abat de Montserrat, i llavors penso que és una plaça per la qual hi passo sovint, encara que sigui amb cotxe, però que els igualadins no la tenen potser com a plaça o com a seva, i per això m'ha agradat citar-la. Doncs ens quedem amb aquesta plaça del Mestre Just. Jordi Dalmau, membre fundador de la xarxa a Igualada, primer amb Rialles, després amb la xarxa. Recordem que el Teatre Infantil i Juvenil celebra 40 anys de programació estable a la ciutat d'Igualada, amb aquesta primera programació que va néixer el gener de l'any 1978, i després de 4 dècades s'organitza tot un cap de setmana per celebrar-ho, amb aquesta il·lustració d'Arián Morera, el cartell dels 40 anys de la xarxa, aquest dissabte, dia 17, a partir de 6:45 de la tarda, al Teatre Municipal l'Ateneu Rigui per Xics. Més activitats diumenge durant tot el matí, d'11 a 2, a la Rambla de Sant Isidre, amb espectacles exteriors i també a l'interior del Foment. A les 2, vermut familiar popular al Foment. I a les 6 de la tarda, cinema al Teatre Municipal l'Ateneu pels més petits. I a les 7, final d'aquest cap de setmana dels 40 anys de la xarxa, amb una xocolatada
al mateix Ateneu Igualadí. Jordi Dalmau, gràcies per haver estat a la plaça, per haver-nos repassat els inicis del Teatre Infantil i Juvenil a Igualada, l'evolució i també la teva vinculació amb el món del teatre, de la mà de Rialles i la Xarxa. Que vagi molt bé aquests 40 anys. Felicitats per la part que et toca, a tu i a tot el munt de voluntaris que hi ha en aquests moments i els que hi han passat durant aquestes 4 dècades. Moltes gràcies a vosaltres. I a tots vosaltres esperem la setmana que ve aquí a la plaça amb una nova entrevista. Que vagi molt bé i fins dimarts.